Bartomeu Barceló, el fiscal superior de les Balears, creu que és qüestió de dies que et sàpiga si s'arxiva o no la causa contra Maria Antònia Munà i Jaume Font en els casos Can Domenge i Pla Territorial, respectivament. La darrera paraula la té el fiscal en cap anticorrupció, Antonio Salinas. Fa prop d'un mes, els seus delegats a Palma, Joan Carrau i Pedro Rac, es reuniren amb ell a Madrid. Ha arribat el moment de valorar si del que s'ha investigat hi ha indicis per acusar Font i Munà de delictes penals. Es recorda que aquest tipus de reunions són normals i que una catorzena de causes que s'instrueixen a la nostra comunitat, algunes de corrupció, estan sota control directe de Madrid. Aquells dos casos han arribat a un punt aquí on s'havia de decidir una determinada cosa i en aquell cas pues, el fiscal en cap de la Fiscalia Especial va volgut mirar. I punt. No és que hagi, no és que sigui una cosa especial, sinó que és una cosa és habitual.